Això cada vegada es fa més estrany. Et ve de gust anar a fer un vol? Atxum! Sóc al·lèrgic a les plomes. Atxum! Això ens ajudarà molt. No me'n parlis. I els coloms no són l'únic problema. Tots els guardians de parcs han desaparegut sense rastre. Què? Hem de trobar aquest senyor Colom de seguida. I saps on s'amaga? No sé on trobar-lo, però sé com podem fer que ens trobi ell. Amb naturalitat, si no, no vindrà. No ho trobes natural, això? Ladybug i el gat noir? Molt ben fet, amic emplomallat. Per fi ha arribat l'imperi dels coloms. Els coloms al poder! Però què fa? Ja hauria de ser aquí. Atxum! Què és això? Atxum! On és aquest cervell de colom? No pot ser gaire lluny. Si realment vol rendir la ciutat als coloms, haurà d'alliberar París d'aquests dos ocells de mal averany. Tinc la sensació d'haver-me convertit en menjar per coloms. Tens alguna idea genial, per casualitat? Ets tu, el gat. No representa que persegueixes ocells? Hola, ocellets meus! Oh, que cruel que sóc! Molt bé. I ara, agafa'ls els prodigis! Els prodigis! Doneu-me'ls o patireu les ires dels meus amics voladors. La, comptaré fins a 3 i els meus temibles coloms us cagaran a sobre. Si ho voleu evitar, només cal que em doneu els prodigis. 1, 2... Gat noir, els barrots! Cataclisme! Quines coses! Ara resulta que el colom era una gallina mullada. Qui, jo? Però si no fujo. Només agafo distància per preparar el contraatac.